Molt bona tarda. Si els hi sembla, donarem començament en aquest ple extraordinari de 1 d'agost de 2017. Donat que és extraordinari, hi ha molts punts que són usuals en l'ordre del dia que no hi són. No hi ha ni aprovació de l'acte, veig, senyor secretari, ni... El que hi ha en primer punt seria el de ratificació. És que no hem ni començat a parlar i me demana la paraula. Bueno, sí, sí, de cas, al final, bueno, no sé. Jo crec que, no sé, no, és que no sé, com que no sé què vol dir, no sé si és pertinent, però segurament, si m'ho vol venir a dir a mi... Molt bé, de fet la senyora Pèlec volia intervenir per que aquest ple, el ser un ple extraordinari, que s'indiqués per què se duia a terme. Doncs, com poden comprovar, a part del punt número 4, que és modificació de plantilla i que és important, doncs, que es faci de seguida, que es pugui no anar esperant d'un mes a l'altre, si és possible. També veuran que hi ha una petició d'una subvenció, que és important que sigui ratificat també, aquí sí que hi ha uns terminis i, per tant, tot i que no seria imprescindible, sí que ens sembla adequat, doncs, que en aquí puguem fer la ratificació en el ple. Precisament, respecte a aquest punt de l'ordre del dia, els hi volia fer vinent de que ho tinguessin especialment present, no? Perquè al tractar-se d'una ratificació a vegades doncs no prestem prou atenció normal, no sé, un punt concret de debat de l'ordre del dia i també per fer un parell de precisions per no dur a error a aquest punt. Es tracta de que hem fet una petició de subvenció de 400.000 euros per un projecte d'uns 800.000 euros que provindrà de Pla de Foment Turístic, saben vostès que prové de la taxa turística, i era aquell projecte que teníem ja en el calaix, aquí la importància de tenir projectes ja redactats i punt, respecte a la reforma del passeig de Canalejas. És un projecte que al nostre entendre té molt d'interès i a més s'ha fet una miqueta de canvi, cert canvi, i és que si recordaran vostès quan es van presentar amb els veïns doncs va haver-hi certa oposició en quant a uns balcons que havien de realitzar-se. En aquest sentit, com va haver-hi polèmica, doncs s'han eliminat del projecte i hem tingut en compte la voluntat i l'opinió dels veïns, excepte un, i per què excepte un? És perquè aquest projecte està treballat especialment amb vistes a fer el turisme accessible i, per tant, a treballar el turisme per part de persones que tenen mobilitat reduïda o discapacitacions visuals o auditives. En aquest sentit, aquest balcó semblava un, conservar un dels balcons semblava que era molt adequat, entre d'altres mesures que també s'ha duran a terme, per treballar cap a aquest objectiu. A més, i la segona avantatge, i ho deixaré aquí, que n'hi ha d'altres i tots podrem opinar perquè també es podrà tocar una mica això, ho tornarem a presentar i hi haurà temps per tornar-ne a debatre, perquè no queda fixa exacta aquest projecte, vull dir, encara es pot tornar a debatre una mica, ja ho hem explicat a l'Associació de Veïns, però sí que ens semblava molt important que la ciutat de Girona pogués tenir una segona porta d'entrada alternativa als visitants o al turisme. Saben vostès que quan arriben tots els autos
autobusos directament entren pel pont i van directes al barri vell, i així ens semblava que fent aquesta adequació del passatge Canalejas tindrien una porta diferent i nova d'accés del turisme i dels visitants a la ciutat a través de la plaça Independència i ja iniciant la connexió del circuit comercial de tota la ciutat des del centre fins a l'Eixample. Ho deixo aquí. És purament la petició, sisplau, no duguem equívocs, és la petició de la subvenció per poder cofinançar aquest projecte. Petició de la subvenció. El projecte se'n podrà debatre més endavant, tot i que és el que en el seu moment es va acordar amb els seus veïns, excepte aquest balcó que dèiem, però possiblement hi haurà temes que ens agradarà a tots acabar d'aclarir, com pot ser algun tema d'aparcaments o algunes coses que crec que tots podem contribuir a que sigui encara millor aquest projecte. Donat que ratificació no cal la votació, però així ens hem passat el tràmit d'haver-ho passat pel ple per poder demanar urgentment aquesta subvenció. Ah, s'ha de votar? Ah, doncs disculpin. Sí. D'acord, doncs... Sí? Ah, doncs sí, s'ha de votar les ratificacions. Val. Sí? No, em sembla que no havíem votat mai, no? Sí? Sí? Val. Doncs sí, doncs... A veure, un moment. És tot que estem a l'agost. En aquest cas, donat que he intervingut, sí que poden intervenir els regidors, evidentment. Doncs si hi ha alguna intervenció, si la senyora Barall... Ah! No, perquè no ho fem mai. Jo volia que no ens confonguessin. Sí, jo li responc. No, perquè no ho fem mai. Jo purament volia que se n'adonessin que no era l'aprovació del projecte del Passeig Canalejas, sinó que era la petició d'una subvenció per cofinançar, i volia aclarir això, que no ens equivoquéssim, que no era... Doncs no, jo simplement, nosaltres el que li volíem demanar era això, que poguéssim tornar a parlar del projecte en si. Vostè ja ens ho ha explicat, per tant, en aquest sentit votarem a favor, i la meva intervenció només era per aclarir això. Gràcies. Gràcies. Senyora Pujol. Ah, disculpi. Sí, senyor Pèlac. Sí, en el nostre cas, el nostre grup municipal, ens abstindrem. De fet, com deia vostè, és una subvenció que demanem, però sí que, de fet, va incorporat un projecte, que és aquesta urbanització del Passeig Canalejas. Va anar a altres accions, però aquesta, diguéssim, és la principal, perquè ocupa, crec que, més del 80%, diguéssim, del pressupost que estem demanant, o el global del pressupost, perquè en demanem, diguéssim, més o menys la meitat. Sí que és cert que veiem que és una proposta, diríem nosaltres, més sensata del que s'havia presentat anteriorment, i sí que entenem que és una millora, sobretot amb el tema de la prioritat pels peatons, és una millora, diguéssim, en el sentit que el carril bici, que és un carril que hi ha allà dintre, que queda com molt encaixonat, es passa en un lloc on té més sentit, i per tant entenem que en aquest sentit sí que és una millora, però també entenem que la proposta es justifica perquè és una subvenció des de nivell turístic. Llavors, vostès han recollit una sèrie de suports en la mar de l'hostaleria, comerciants del centre, però també veiem que no han recollit d'altres, perquè estem parlant únicament del centre, i en canvi aquí, evidentment, no han recollit o no han tingut en compte els comerciants del carrer del Carme, de Santa Eugènia, de Sant Narcís o de la Devesa, per exemple. I això és perquè són uns... aquestes altres entitats, aquests altres barris, també tenen problemes greus, tenen problemes de voreres estretes, d'obstacles, de mal estat dels carrers, tenen problemes de deficiència en la neteja i en el manteniment del mobiliari urbà. Per tant, nosaltres entenem que aquesta proposta que feu de projecte turístic per nosaltres no és una prioritat. Entenem que no és la prioritat de la ciutat ara destinar aquests 400.000 euros, perquè el pagament pressuposa que nosaltres hem de destinar una quantitat al voltant dels 400.000 euros, destinar-los en aquest projecte concret. Entenem que si és un projecte que el que pretén...
perquè aquesta és la finalitat de la subvenció, doncs millorar el turisme, doncs existeixen també en l'àmbit turístic altres prioritats, com és tot el tema de l'accessibilitat, que si bé que és cert que hi ha algunes petites mesures en aquest sentit en el projecte, també és cert, no?, que de fet en el mateix projecte ja expliquen que han fet una sèrie de recorreguts i formacions en temes d'accessibilitat al barri vell i per tant tots som ben coneixedors que tenim un problema greu a la nostra ciutat a nivell turístic, de mobilitat, d'accessibilitat en aquest barri. I no fa tant, doncs, es va venir una persona aquí a explicar, doncs, els problemes que hi havia en aquest sentit, es vam comprometre tots llavors a millorar-ho, però avui dia s'ha, doncs, avançat molt poc en aquest sentit i el fet de que no es pugui accedir encara en alguns dels museus de la nostra ciutat d'una manera accessible i correcta, doncs és un exemple claríssim i per tant creiem que això poder hagués sigut una prioritat, més que no pas una vegada més, doncs, enfocar i destinar aquests recursos en el barri, en el centre de la ciutat, dirigint els turistes una vegada més, doncs, cap a aquest centre comercial, aquest centre històric, etc, etc. I és aquí on nosaltres fem un altre, tenim un altre, diguéssim, entenem que s'hauria d'apostar per la descentralització del turisme i, per tant, doncs, aquest allargament de l'estada dels turístics creiem que hauria més aviat de tendir a encaminar els turistes més enllà d'aquest centre de la ciutat on realment ja n'hi tenim molts de turistes i precisament, doncs, itineraris culturals o històrics cap a altres barris, doncs, destacant el llegat industrial, l'arquitectura o el patrimoni natural com la Devesa o, per exemple, potenciant també, perquè no a nivell turístic, doncs, el barri de Sant Narcís amb aquest projecte de la Volta. Per tant, entenem que aquest per nosaltres no és un projecte prioritari i en aquest cas, doncs, ens abstindrem. Moltes gràcies. Senyora Roca. Sí, moltes gràcies, senyora alcaldessa. Bé, sobre el paper, el projecte ens sembla bé. Veiem que s'hi compten algunes iniciatives que fan relació a la mobilitat o a l'accessibilitat i tothom sap que a nosaltres és un tema que ens preocupa molt i que ens n'ocupem, perquè ens sembla importantíssim, no? I algunes de les preguntes que jo volia fer, vostè ha dit que se'ns respondran perquè ha dit que ho tornarem a debatre, doncs per tant nosaltres estarem atents, tornarem a preguntar. En principi es tractava d'un tema, i és que en aquest projecte s'hi destinen 662.000 euros. 800 i pico, 800 i pico. L'any 2012, quan ho portava el senyor Ribas fa 5 anys, que déu-n'hi-do, 5 anys, 5 anys és molt de temps, eh? I bé està el que bé acaba, eh? Però 5 anys és molt de temps. Era 1 milió d'euros el que hi havia destinat a aquest projecte. I nosaltres volíem saber, segurament ens ho explicaran després, si és que què ha canviat, perquè hi ha una diferència de preu, si és que és un altre projecte, si només se'n farà una part en relació al projecte primer. I la pregunta que a nosaltres ens interessava més de totes és si n'han parlat amb els veïns. Vostè ha dit que sí, doncs... Doncs nosaltres votarem a favor. Gràcies. Moltes gràcies. Sobretot els canvis principals és el tema dels balcons, que els hi comentava, que, doncs, suposaven un cost bastant important i n'hi han d'altres de menors. Igualment, ni el pressupost és absolutament tancat, podria haver-hi algun petit canvi, precisament perquè volem estar atents a les reflexions i al debat que pugui haver-hi. Un debat que, per altra banda, vull dir, sobre un projecte ja fet, debatut i redactat, però que poden haver canviat coses i podem haver, per tant, que anem de parlar molt, serà en el si de la Comissió d'Urbanisme i Turisme un dia, doncs, podem tenir una trobada i així se parla de tots els temes que puguin tenir dubtes, així mateix també amb les associacions tant de comerciants com de veïns, que segur que també voldran tornar a fer una ullada a fons del projecte i també per poder-hi dir la seva. Deixem-ho aquí, senyora Plana, si és que està tot obert, no té... Jo crec que ja està bé, ja en parlarem, s'abstenen i per tant ja debatrem i parlarem tranquil·lament d'aquest tema. El que hem de fer, això sí, és votar la primera i després la segona de la retirada, més que no sé, votem, sempre ho fem votar tot, però vaja, votarem la primera i la segona.
Vinga, ja van tenir coneixement, eh? Del sí, que... sí, perfecte, sí, sí, ja estava explicat. Molt bé, doncs fem-ho com ho fem usualment, que sempre fem en aquest cas perquè l'hem explicat un dels decrets. De les ratificacions, la primera, vots en contra, abstencions, doncs, bueno, vots a favor, eh? Unanimitat. I de la segona ratificació, vots en contra, abstencions... I vots a favor. Moltes gràcies. Doncs ara passaríem al segon punt de l'ordre del dia. En aquest cas, sí, és una proposta d'acord i que farà la seva... senyor secretari. Proposta d'acord dictaminada per la Comissió Informativa que en el seu punt primer estableix aprovar la sol·licitud d'accés del Servei de Mobilitat Internacional de l'Estació Espai Jove a la xarxa Eurodesk. Segon, acreditar la regidora senyora Elisabet Riera Alemany com a persona competent per sol·licitar formar part de la xarxa Eurodesk en els termes que figuren en el document annex. Moltes gràcies. Defensarà aquesta proposta d'acord la regidora Elisabet Riera. Gràcies, alcaldessa. Portem al ple adherir-nos a la xarxa Eurodesk, al Servei de Mobilitat Internacional de l'Estació. El Servei de Mobilitat Internacional és un servei que vol donar resposta a aquest nombre de joves que volen viure una experiència a l'estranger, sigui per treballar, sigui per fer pràctiques, o per estudiar o voluntariat. És un servei que hem anat veient un increment dels usuaris respecte a l'últim any, el 2016, que tenim dades respecte a l'any anterior. I l'experiència a l'estranger dels joves doncs, els hi dona un bagatge i els hi dona una millora de les seves capacitats a l'hora després de buscar feina, de trobar feina. Creiem que el Servei de Mobilitat Internacional és un servei molt interessant i que hem de potenciar. I per això doncs, creiem important adherir-nos a la xarxa Eurodesk. Estar en aquesta xarxa ens permet una comunicació directa amb la Comissió Europea perquè el fa a projectes i beques destinades a la població jove, com per exemple els Erasmus+, i també ens permet de tenir, estar en aquesta xarxa, de tenir comunicació amb els diferents punts Eurodesk que hi ha per tota Europa per compartir informació. Per tot això els demano el vot favorable. Gràcies. Moltes gràcies. Alguna intervenció? La senyora Pèlac. Sí, evidentment doncs, entenem que l'adhesió a aquesta xarxa doncs, ha de facilitar la tasca d'aquest servei de mobilitat internacional i per tant doncs, ens sembla molt positiu. Suposem doncs, que afavorirà el treball en xarxa, però sobretot l'accés a la informació i per tant no només dels professionals, sinó evidentment doncs, serà una millora per a tots els usuaris i usuàries. També entenem doncs, que és una mesura que crec que ja estava prevista en el Pla de Joventut i per tant doncs, esperem doncs, que sigui també per anar, que es vagin desenvolupant la resta de mesures que també en l'àmbit de la mobilitat internacional estaven incloses, no? Com són doncs, la realització d'activitats informatives descentralitzades, tant en instituts com per les entitats. Sí que es feia doncs, ja fa temps el cicle aquest de Rodamón i així, però crec que en el Pla de Joventut doncs, preveia noves accions i per tant doncs, creiem que a partir d'aquesta incorporació a aquesta xarxa, doncs serà positiu que es vagi ampliant aquí, però també és cert doncs, que ara mateix, si no recordo malament, no hi ha ni una persona destinada al 100% en aquest servei. És un servei que fa, a més, doncs, el personal de joventut, que tenen doncs, una destinació parcial, diguéssim, en aquest servei, i per tant doncs, entenem que aquest increment de feina i aquest impuls que es vol donar en aquest servei hauria d'anar també incorporat a una millora en aquest sentit. En qualsevol cas, doncs, votarem a favor d'aquesta adhesió perquè ens sembla doncs, un benefici per a la ciutat. Moltes gràcies. No? Perfecte, doncs podríem passar a la... I tant... Sí, bueno, agrair el vot positiu i bueno, com sí que ha dit la senyora Pèlac, és una de les mesures que estava dintre del Pla Local de Joventut i aclarir que sí que hi ha una persona destinada al 100% al Servei de Mobilitat Internacional i sí que és un servei que pretenem potenciar i que tenim que destinar-hi més recursos, però ara mateix sí que hi ha una persona destinada a aquest servei. Moltes gràcies. Doncs passaríem a la votació de la proposta. Vots a favor de la proposta?
Moltes gràcies. S'aprova per unanimitat la sol·licitud d'accés del Servei de Mobilitat Internacional de l'Estació Espai Jove a la xarxa Eurodesk. Moltes gràcies. Passem doncs, al punt tercer de l'ordre del dia, senyor secretari. Proposta d'acord dictaminada per la Comissió Informativa que en el seu punt primer estableix modificar la base número 21 i 69 d'execució del pressupost 2017 en els termes que consten en el punt dispositiu primer de la proposta. Moltes gràcies. La tinent alcalde, Maria Àngels Planes. Moltes gràcies, alcaldessa. Bé, aquí aquest punt és un punt molt tècnic. El que portem és la modificació de les bases del pressupost, en el qual portem dues modificacions. La modificació del punt de la base 21A del reconeixement de les obligacions, que simplement el que diu és que ha d'haver-hi una, o sigui, la delegació ha d'estar específica. Nosaltres teníem una delegació general i bueno, hi ha hagut un canvi de normativa i ens diu que ha de ser específica. L'únic que posa és que es delega a la regidora d'Hisenda, en aquest cas a mi mateixa, Maria Àngels Planes, que l'alcaldessa em delega a mi aquesta competència, tot i que ja estava de manera genèrica. I llavors la segona, que és la base 69 del contingut de la funció interventora, és a l'hora de recepció de les obres per tenir més control per part dels interventors, és que estableix l'aplicació de les actuacions de la intervenció, de la comprovació de material, de la inversió derivada, de la realització de les obres, dels serveis i adquisicions, i establir les instruccions corresponents que es desenvolupi tot correctament. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Alguna intervenció? Sí, senyor Costa. Gràcies, senyora alcaldessa. Nosaltres, com que no vam votar a favor dels pressupostos en el seu moment, en aquest cas el que farem serà una abstenció. Gràcies. Moltes gràcies. Alguna altra intervenció? Doncs podríem passar a la votació. Vots a favor de la proposta? Abstencions? Era abstenció vostè? Sí? Doncs Ciutadans ha dit abstenció. I passaríem doncs, a donar compliment. Ah, disculpi. S'aprova, per tant, per majoria absoluta, amb els vots a favor dels grups municipals, Convergència i Unió integrat per 10 membres, Esquerra Republicana més integrat per 3 membres, Partit de Socialistes de Catalunya integrat per 4 membres i Partit Popular integrat per 1 membre i l'abstenció dels grups municipals, CUP Crida per Girona integrat per 3 membres i del grup municipal Ciutadans integrat per 2 membres, la modificació de la base número 21 i 69 d'execució del pressupost del 2017. Moltes gràcies i passaríem doncs, a donar compliment al punt número 4 de l'ordre del dia. Proposta d'acord dictaminada per la Comissió Informativa que en el seu punt primer estableix amortitzar la plaça 322 oficial de naturalesa laboral inclosa en el subgrup de classificació C2 i complement de destí 16 amb efectes del dia 2 de juliol de 2017, data en què queda vacant per jubilació i crea una plaça de subaltern de naturalesa laboral inclosa en el grup AP i complement de destí 13 escrita a la central d'autobusos de l'àrea de mobilitat i via pública per prestar serveis de vigilant a l'estació d'autobús. Segon, amortitzar la plaça 1322 encarregat de naturalesa funcionarial inclosa en el subgrup de classificació C2 i complement de destí 17 amb efectes del dia 25 d'agost de 2017, data en què queda vacant per jubilació i crea una plaça d'encarregat de naturalesa laboral inclosa en el subgrup C1, complement de destí 19, escrit a la brigada de fusteria de l'àrea de mobilitat i via pública. Tercer, amortitzar la plaça 510 oficial de naturalesa laboral inclosa en el subgrup de classificació C2 i complement de destí 16 i crear una plaça de tècnic auxiliar delineant de naturalesa laboral inclosa en el subgrup de classificació C1 i complement de destí 19, escrit a l'àrea de mobilitat i via pública. Moltes gràcies. Substanciarà la tinent alcalde. Endavant. Moltes gràcies, alcaldessa. Bé, el gener del 2017, junt amb el pressupost, es va aprovar la plantilla i aportem unes modificacions segons les necessitats de servei i també de les jubilacions, evidentment, que hi ha hagut. En aquest cas, tal com ha dit el secretari, portarem tres canvis, una amortització d'una plaça d'oficial i es crea una plaça de subaltern per la central d'autobusos. La segona és que s'amortitza una plaça d'encarregat i es crea una plaça també d'encarregat de les brigades i en tercer lloc s'amortitza una plaça d'oficial i es crea una plaça de delineant, en aquest cas també per l'àrea de mobilitat i laboral. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Alguna intervenció? Senyora Costa.
Gràcies, senyora alcaldessa. A veure, nosaltres continuem sent crítics amb la política de personal i cada ple manifestem el nostre posicionament. En aquest cas es creen dues places en què algú hi sortirà guanyant, és a dir, que s'incrementen nivells i es dona l'oportunitat a que hi hagi promoció. De totes maneres, ens agradaria també saber a veure com es cobreixen aquestes places i si s'acaben cobrint, si es fa dintre el termini, o sigui, que està bé que es portem en el ple doncs, que hi hagi aquests canvis, però també ens agradaria saber quina continuïtat tenen. De totes maneres, en aquest cas, nosaltres ens abstindrem. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Planes. Moltes gràcies, alcaldessa. Bé, es cobreixen com no podia ser d'una altra manera per concurs oposició. La gent es pot presentar presentar la sol·licitud i fa els exàmens. Hi ha un tribunal totalment tècnic, passen unes proves i qui és el millor doncs és qui realment obté la plaça. I en quant a diferents nivells, nosaltres no eduquem en les necessitats. Si nosaltres no necessitem un oficial, però sí que es necessita un subaltern, doncs no aguantaràs una plaça d'oficial tinguent la necessitat d'un subaltern. Bé, és que hi ha moviment en l'Ajuntament, és viu, no? I per tant s'ha d'adequar a les necessitats de cada moment. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Passaríem doncs a la votació de la proposta. Vots a favor de la proposta? Abstencions? Moltes gràcies. Senyor secretari. S'aprova, per tant, per majoria absoluta, amb els vots a favor dels grups municipals, Convergència i Unió integrat per 10 membres, Esquerra Republicana Més integrat per 3 membres, Partit de Socialistes de Catalunya integrat per 4 membres i l'abstenció dels grups municipals, CUP Crida per Girona integrat per 3 membres, Ciutadans integrat per 2 membres i Partit Popular integrat per 1 membre, la modificació de la plantilla de l'exercici 2017 en els termes que consta en la proposta. Moltes gràcies. Suposo que haurem comprovat que hem pres mesures amb el sistema de microfonia, etc. Estic contenta perquè avui no ha fallat res, s'ha retocat tot i hi ha hagut canvis i de moment estan funcionant i ara esperarem a veure si amb l'streaming també passa exactament igual i finalment el donem per bo i que funcioni tot correctament. Molt bon estiu i ens retrobem al setembre. Gràcies.